intenta que caigui dintre. Sí, perquè si no, no farà la reacció. Pràcticament, si fiques la boca i volques... Remenem el pal. Més enèrgicament. Parece sangre. Més, Paula, la pinta. Més ràpid. Si no em deixes... 3, 2, 1... Ai, sí, ja viene, ja viene. Un poquito más. Mami, ja viene. Ara avança un poc. Hem vist que si no remenaré... Oh, mira, mira, se l'ha dit. ¿Cómo os pones? Uno es más lento. També és una erupció, eh? No tots els volcans erupcionen ràpid. Sí. Sí. Ahora sí que viene rápido. Ya, porque se va a poner donde está el árbol. Vete para volver a mover. Mejor. Se escucha el sonido de la botella. El problema pot ser que ha caigut poc bicarbonat, perquè ha caigut molt a fora. Ja. Bé, abans aquí és una erupció més potent, aquesta és una erupció que només no ha sobrepassat el cràter. També n'hi ha d'aquestes, eh? No, el magma no ha fet tanta força. És una experiència, això. Segur que estava dormint. El magma no ha fet tot. Ha fet una miqueta. La deixem així, no?